Buenas noches, bienvenidos una semana más a Halcones y Palomas en este nuevo año 2017. Hoy contamos con, entre nosotros como invitado, con el consejero de Transparencia y Participación, el profesor Manuel Alcaraz de la Universidad de Alicante, una persona que es uno de los referentes intelectuales de la izquierda en el país valenciano, que es, ha sido un militante histórico de Izquierda Unida y que en 2012 se une a Iniciativa, el partido de Mónica Oltra, y también a la coalición Compromís, y a partir de entonces pues forma parte de este proyecto político. En su consellería en Transparencia tiene un reto importante y que está intentando llevar a cabo, no sin dificultades, aumentar la transparencia y la rendición de cuentas a las administraciones públicas, que es una cuestión pues siempre espinosa y que evidentemente genera dificultades con el resto de la administración. Hablaremos con Manuel Alcaraz de su desempeño en la consellería, también hablaremos de la actualidad política valenciana y en nuestra tertulia precisamente aprovecharemos este comienzo de año 2017 para hacer un primer balance de lo que se podría considerar no la mitad del gobierno del Consell Bipartito de Izquierdas, pero sí ese primer año y medio, si realmente ese balance puede considerarse positivo o si por el contrario pues son más los elementos negativos o susceptibles de crítica que los elementos dignos de alabanza. Comenzamos ya. El nuestro protagonista va a néixer a Alacant l'any 58. És professor titular de Dret Constitucional de la Universitat d'Alacant. Autor d'11 llibres. Als 22 anys va arribar a ser regidor de Cultura en l'Ajuntament d'Alacant. Diputat a Corts Generals per Alacant durant la 6a legislatura. Va ser cofundador i president durant 7 anys de la Plataforma d'Iniciatives Ciutadanes, Associació Cívica d'Alacant, que va denunciar el Pla Rabassa, una actuació urbanística de l'Ajuntament en època del PP i que va ser adjudicada a una de les empreses d'Enrique Ortiz. De fet, en les escoltes publicades pel cas Brugal, hi ha una conversa d'Enrique Ortiz on nomena el nostre convidat d'avui i on li diu a un periodista que l'investigui per a desprestigiar-lo. Es dona la circumstància que el nostre convidat coneix a Ortiz des de menut. Fins i tot van coincidir a un grup d'escouts. Ara pertany al Consell General de Compromís i a la Mesa Nacional d'Iniciativa del Poble Valencià. És membre de Comissions Obreres, la Cívica Escola Valenciana, Acció Cultural i alguna ONG de caràcter humanitari. Aficionat a la Setmana Santa, és viatger i fotògraf d'esta festivitat, de la que té un arxiu amb més de 15.000 fotografies. Durant 16 anys ha escrit articles setmanals al diari Información. Té una col·lecció, deixem el més important per al final, de 5.000 llibres. I té un fill de 6 anys que li diuen Manuel. Amb tots vostès, el conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, Manuel Alcaraz, en Halcones i Palomas. Com un oasi verd en desertos. Manuel Alcaraz, conseller de Transparència, buenas noches. Hola, buenas noches. Muchas gracias por acompañarnos. Gracias a vosotros. Nos acompañan también el periodista Paco Cerdá, el Diario Levante. Paco, buenas noches. Hola, buenas noches. La analista política y tuitera de Postín, Isa Castelló. Isa, buenas noches. Buenas noches. Y el director del Mundo de la Comunidad Valenciana, Xavi Borràs. Xavi, buenas noches. Hola, buenas noches. Muchas gracias a los tres por estar aquí. Yo primero quería plantear un par de preguntas inicialmente y luego enseguida abriremos el debate. La primera pregunta hace referencia pues precisamente a la Consellería de Transparencia y al propio concepto de transparencia. Es un concepto que en principio pues se ha puesto bastante de moda en el ámbito político, que parece que es siempre positivo, pero yo querría preguntar si siempre es positivo, porque la ley de transparencia que tenemos ahora aplicando es una ley que es una de las últimas leyes que aprueba el anterior gobierno del Partido Popular y es una ley muy puntillosa, muy exigente, y yo sí que he oído algunas quejas precisamente desde el propio gobierno que dice que es una ley que dispone tantas trabas, tantas dificultades para gestionar o para, pues para convocar plazas, para tomar decisiones, para llevar a cabo el proceso de toma de decisiones, que en realidad lleva a la parálisis. Yo quería saber su valoración al respecto. Fue la última ley aprobada y en un contexto tremendo de ocaso de los dioses para el Partido Popular, donde trataba de maquillarse todos los días por ver si sobrevivía un día más. Y es una ley incompleta. Mi partido, Compromís, se abstuvo. No es una ley absolutamente negativa. Yo creo que es una ley que tiene cosas positivas, pero efectivamente hay que reformarla, hay que introducir algunos cambios. Yo en general discrepo con que sea excesivamente puntillosa. Yo creo que está en la media de las leyes que se han aprobado, que no son tantas. Se parece bastante a la del Estado, aunque el Estado la cumple infinitamente menos. Tampoco tiene ningún órgano del gobierno como tenemos nosotros dedicado a ello, aparte de un consejo donde llegan solamente los conflictos.
Yo creo que lo que nos encontramos es en un cambio cultural, en un cambio cultural que en un plazo de 2, 3, 4, 5 años todos estaremos muy habituados a que las declaraciones de bienes, las agendas, los regalos, todo esto que hoy en día nos parece pues casi, bueno, una cosa muy, muy extraña, se convierta en lo normal. Y yo creo que eso da un ambiente de confianza a la ciudadanía y esto es lo más importante. O vamos generando unos entornos favorables a recuperar la confianza de los ciudadanos en la política y en los políticos, o la democracia tendrá serios, serios problemas. ¿Eso se hace solo con transparencia? No, desde luego que no. Pero la transparencia tiene que colaborar. Aunque es verdad que nos encontramos con un problema muy grave, que si luego queréis hablamos después, y es que por transparencia parece que la palabra transparencia se puede aplicar a cualquier cosa. No es verdad. La transparencia tiene unos marcos legales, tiene unos marcos, yo diría, de comprensión normal, y yo creo que en ese tema, y esto es lo importante, hemos avanzado muchísimo en este año y medio en la Comunidad Valenciana. En este año y medio ya no se habla de corrupción, se habla de transparencia. Esto es un cambio importantísimo en la vida de los valencianos y valencianas. Gracias a nuestra consellería, no, sería absurdo, pretencioso que yo lo dijera, pero también sería tonto y absurdo que dijera que no hemos tenido algo que ver. Hemos emprendido muchas acciones en muchas materias y creo que, y otras que tenemos, estamos desarrollando en este momento, y creo que algo hemos avanzado. Y nos sentimos, por lo tanto, moderadamente contentos, moderadamente orgullosos de que de la Comunidad Valenciana no se habla ya en las reuniones de otras comunidades de la comunidad de la corrupción, sino de la comunidad donde en una serie de materias, no voy a ponerme más medallas de las necesarias, se está avanzando muchísimo en materia de transparencia. Bueno, hemos hablado de cambio, hace un año y medio hubo un cambio precisamente, de cambio de percepciones del público, ¿no? Un cambio de gobierno, una mayoría social de izquierdas. Yo lo que le quería preguntar, porque hemos incidido bastante en su carácter pues, militante histórico y también analista de lo que es la sociología de la izquierda valenciana y en general de las postulados de la izquierda, si usted cree que esos postulados están en crisis y si usted cree que la Comunidad Valenciana es sociológicamente de derechas, como siempre se ha dicho, porque bueno, siempre se ha dicho desde que ha gobernado el PP porque ha mantenido esa hegemonía durante tanto tiempo, o si eso son cuestiones que son cambiantes. Yo normalmente creo que hay elementos de tipo sociológico, cultural, por ejemplo en algunas localidades, que hacen que digamos el sesgo conservador o más abierto o más progresista sean, bueno, se puedan apreciar. Hubo una época, aunque hoy parezca mentira, en que se decía que la Comunidad Valenciana era de izquierdas y ahora se dice que es de derechas. Yo no creo que la Comunidad Valenciana sea ni de derechas ni de izquierdas. Yo sigo pensando que los ciudadanos son personas libres e inteligentes. No concibo ninguna teoría de la soberanía popular que parta de la idea de que los ciudadanos son tontos. Por lo tanto, yo lo que creo es que ha habido momentos en que en la lucha política democrática la derecha lo supo hacer muy bien y la izquierda lo supo hacer muy mal. Y que, por lo tanto, durante muchos años la derecha ganó. Otra cosa es que, desgraciadamente, como ahora sabemos, la derecha acudía a muchos de esos procesos electorales dopada. Acudía con una serie de ventajas de inicio, fundamentalmente de financiación, de pluses de acceso a medios de comunicación, etcétera, que hacía que la izquierda lo tuviera infinitamente más complicado. Yo creo que la Comunidad Valenciana tiene unas características y unas peculiaridades culturales propias, que no creo que hoy podamos ni siquiera empezar a hablar sobre eso. Creo que es esencialmente plural, desde muchos puntos de vista, lingüísticamente, culturalmente, históricamente, y yo creo que el gran triunfo, si la Comunidad Valenciana lo tiene que tener, es volver a reencontrarnos en una nueva pluralidad, y creo que también existe una pluralidad progresista y una pluralidad conservadora. El drama es que el conservadurismo valenciano ha quedado marcado y va a quedar marcado para mucho tiempo, con la idea de corrupción o de mal gobierno. Y que, por lo tanto, esto, y digo que es un drama también para la izquierda, porque a nosotros se nos exige un plus de funcionamiento que hace que en ocasiones el debate político se vuelva demasiado áspero y demasiado poco normalizado. Bueno, vamos a abrir el debate, pues no lo voy a acabar. Hola, bueno, sí, més enllà de la corrupció que acaba de relacionar amb el PP de l'última etapa, ¿vostè considera que políticament és lògic que hi hagi una conselleria de les 9
que existeixen que siga de transparència i que, per exemple, no hi hagi una conselleria de la dona relacionada estrictament i no compartida amb altres matèries sobre la igualtat home-dona? ¿Era necessària una conselleria de transparència, una de les nou? Bueno, però és que... una direcció general. En primer lloc, la conselleria de transparència està compartida en responsabilitat social, desenvolupament, cooperació, que és molt important, ara puc donar algunes dades importants, i també participació. Que començarem a posar-la en marxa. Ara, per fi, tindrem algo de temps i de diners, però començarem en marxa polítiques de participació. Per tant, encara que el nom que s'ha quedat és el de transparència, i a mi m'agrada, efectivament, bueno, no se dedica només a transparència. Però no deixa de ser curiós que nosaltres dediquem el 51% del nostre pressupost a cooperació, però no es diu conselleria de cooperació, inclús personal, inclús serveis generals. Transparència i participació estarem al voltant del 20%. Però a canvi se diu transparència. Per què? Perquè està donant resposta a una necessitat políticament sentida. A mi no m'haguera molestat que n'hi haguera una conselleria de la dona, ni altres. I de vegades he dit, i per què no una de turisme? Doncs a lo millor. Jo crec que el que passa és que els partits polítics que van arribar a l'acord del Botànic van pensar que n'hi havia unes prioritats de tipus polític, no només tècniques, no només de tipus pressupostari, sinó que també la construcció d'un imaginari col·lectiu que enviï un missatge a la societat valenciana feia útil que n'hi haguera una conselleria que tinguera ese nom. En el futur tindrà que ser així? No ho sé. No ho sé. El que pense que sí que és important és que en aquest moment la transparència no és simplement una declaració de bona voluntat, sinó que és una màquina, com altres màquines, en aquest cas transversal, de tot el Consell, que fa polítiques públiques. Jo crec que això és molt important. Nosaltres no som uns missioners que anem a altres conselleries o a l'Ajuntament i diuen, sigueu bons. Nosaltres el que fem són coses. Què fem? Fem programes informàtics, fem cursos de formació, fem normes legals d'obligat compliment. Jo el que puc dir, en Espanya n'hi ha tres. Balears, Catalunya i nosaltres tenim en el títol, en les altres n'hi ha direccions generals, diversos noms. Parlava d'imaginari col·lectiu polític, el crear la nova conselleria de transparència. Creu que els responsables d'aquest consell pensaven que només un any i mig en aquest imaginari també entrarien dimissions forçades per conductes sospitoses de no massa transparents com han hagut a Sanitat, la número 2, o a Igualtat, la número 2, o la directora general d'Economia? Ahí tinc que dissentir. Sí. Si han hagut dimissions és perquè va haver transparència. En el passat no hauria passat perquè ningú s'hauria assabentat. En segon, nosaltres el responsable d'informar a la ciutadania i d'exigir responsabilitats polítiques. Eixa és la gran diferència. Mira, jo no crec... La teoria de la cistella de les pomes, en les pomes en què n'hi ha una edat, jo no me la crec. No me la crec. Pense que en qualsevol govern, en qualsevol grup humà, poden haver desviacions personals o col·lectives. I que és bo, ahir m'heixa l'ànima de jurista, que és bo que n'hi hagi unes eines jurídiques, fonamentalment jurídiques, de prevenció i, en el seu cas, diguem, de marginació. Jo el que sí que plantejo és que algú me diga, algun govern, probablement l'haurà, jo no m'he dedicat a estudiar-lo, no tinc temps d'això, que me diga en què la pròpia maquinària del govern, davant de dos casos, diguem foscos, perquè il·legals no eren, no n'hi havia il·legalitat, va reaccionar en molt poquet temps i va, diguem, produir-se una situació en què dos persones del meu partit, en una situació dolorosa, diguem, se'n van apartar de l'activitat política. I s'esperava foscor tan pronte? Però què foscor? Si és que el que ha hagut ha sigut transparència. En quan se'n va detectar una situació, se'n va fer pública, se'n va fer una investigació, segons unes normes establertes. En algun cas hem tingut que improvisar normes perquè no havia passat mai. I a partir d'ahir, diguem, s'ha produït una situació de responsabilitat política. El problema és que aquí no estaven acostumats a la responsabilitat política. Qual era el discurs? Si a mi un jutge no me condena, jo no soc responsable. Això en aquest govern, avui per avui, s'ha acabat.
I si tu me dius, i què passarà en un any? Estem parlant de situacions molt complexes, molt complexes. Però jo crec que en aquest sentit estem molt satisfets del que se va fer. Conseller, bona nit. Bona nit. Jo torno a preguntar el que preguntava Paco, i concretament vostè parlava d'un nou imaginari, d'un nou model, i vostè personalment no creu que s'han quedat una mica curts en el tema de Sandra Casas? No n'hi ha res més a investigar, perquè la denúncia que fa el Partit Popular és molt greu. Està parlant de prevaricació, de veure expedients en els que ella participava de manera professional. Això se tanca en aquesta dimissió que va ser molt solemne i ella se'n va en olor de santidat. Això no n'hi ha ninguna actuació més des de la seva conselleria prevista o des de la conselleria d'Igualtat. O sigui, això s'ha acabat en la dimissió, perquè a mi sí que em sembla prou, no als casos més greus del Partit Popular, però sí als casos de mutis per el foro de dimitir i ja està. Jo crec que no cal confondre algunes coses. En els casos més greus del Partit Popular simplement no se dimitia i ja està. Sí, sí, correcte. No, no, en el més greu. No, no, en el més greu. No se dimitia i ja està. Sí, però la dimissió sí que ha sigut una eina de... De totes maneres, si en el futur apareguera nova informació sobre aquest cas, ja veurien què haurien de fer. El cert és que la responsabilitat política... El problema és que jo continuï remitint-me a això, perquè jo crec que el que ha fet molt mal a aquest país, al País Valencià i al conjunt de l'Estat, és la manca de responsabilitat política. S'ha destrossat el concepte de responsabilitat política. En el moment que se produeix una dimissió, diguem, la responsabilitat política en principi termina. Ara, si vostè me diguera, i si en el futur ella volguera i tal, bueno, ja veuríem, és una situació, no crec que siga. Si de veritat n'hi havia tots aquests casos de tanta gravetat, jo suposo que sí que s'anirà als tribunals, perquè ja no és cosa de la nostra conselleria. És que hem de diferenciar. Jo no tinc policia, jo no tinc detectius, jo no soc una sèrie de televisió americana. Nosaltres no tenim policia per investigar si aquesta dona ha fet coses que el PP diu que suposa que ha fet. Consellera, aleshores, quin sentit té crear una agència anticorrupció? Què serà això? Si vostè no té policia, no té... Per a què servirà això? No depèn de vostè, ja ho sé. No és iniciativa del seu partit, ja ho sé. Però no correm el risc de posar-li tant de sucre a la tarta que finalment això no farà gustar res? Jo crec que això, l'agència antifrau tenim un problema. Tenim un problema complicat. I és que l'únic exemple que teníem, que pensàvem que funcionava bé, era el de Catalunya, i després va passar el que va passar. Vaig estar reunit en aquell pobre senyor que era el president o el director de l'Agència Antifrau de Catalunya. Anem a veure, jo crec que l'Agència Antifrau, que és una recomanació d'organismes internacionals, tots els organismes internacionals dedicats a la lluita contra la corrupció, plantegen això. És un organisme, diguem, intermig entre el que pugui ser, per entendre-nos, la Inspecció de Serveis de la Generalitat, que està en la nostra conselleria, perquè és que no estudia persones, sinó processos, procediments, per a veure si s'està funcionant bé, i si no funciona bé, qui és el culpable? I a lo millor qui és el culpable ja anirà a Fiscalia o ja veurem, o anirà una recomanació a la conselleria corresponent segons les normes administratives vigents en Espanya. I l'Agència Antifrau. És un organisme, diguem, intermig en una certa capacitat d'investigació general, no només, diguem, per als funcionaris en aquest cas de la Generalitat, sinó que fins i tot pot intervindre també en ajuntaments, etcètera, però sense, diguem, el nivell de formalisme tan absolut que implica el procediment judicial. Evidentment, sempre deixant-nos alguna cosa. Si apareix un indici mínim de responsabilitat penal, l'agència, com la Inspecció de Serveis, té que deixar d'actuar i posar en coneixement de Fiscalia, perquè és qui té legal i constitucionalment atribuït això. Una investigació lleugera no és una investigació, conseller. Jo ahir demanaria... Coneguent el pedigrí de l'agència antifrau catalana que vostè anomenava, si vostè és capaç d'anomenar-me només un cas que hagi sigut destapat
per l'Agència Antifrau de Catalunya, de corrupció a Catalunya. No, jo no. Això ja quasi la podíem donar per bona. No conec. No, ja li dic jo que no. No, però, per exemple, sí que hi ha hagut moltíssims casos en l'àmbit local, que és un àmbit que normalment se'ns oblida. Jo crec que així tots, periodistes i polítics, els primers, estem molt fet en el motlle de lo que ha passat en els últims anys. On pensem en un consell, en una guerra permanent en les Corts i no sé què i tal, però la Comunitat Valenciana és molt més ampla, n'hi ha moltes més coses, una realitat molt més ampla. I jo hi demanaria un vot de confiança a l'Agència Antifrau, que al fi i al cap ha quedat un organisme de dimensions reduïdes, que pot ser àgil, i jo crec que serà una prova interessant precisament pel que ha passat a Catalunya. A Catalunya ha passat això, les gravacions aquelles en el ministre i al mateix temps tota, en fi, la situació terrible de la família Pujol, i efectivament es pot dir que, bueno, pues, n'hi ha altres models, n'hi ha més models, n'hi ha models de llocs on s'han reforçat les atribucions de lo que així seria la sindicatura de comptes, la sindicatura de greuges. Jo crec que estem en un moment en tota Espanya de fer proves. I així, si pensem 5 anys enrere, no existia ni el llenguatge que avui utilitzem. Quan jo vaig ser diputat al Congrés dels Diputats l'any 96, és que a mi no se me... Jo era portaveu en la Comissió Constitucional, no se me passava pel cap. O sigui, el concepte de corrupció sí, però, diguem, el concepte de transparència, de bon govern, de no sé què i tal, això del bon govern semblava una cosa de Santo Tomàs d'Aquino, no sé què, i tal, medieval, no? I les pintures de Siena i tal. Era una cosa, avui estem avançant i tal, i segur que cometerem errors, així, i cometeran errors a Catalunya, i cometeran errors a Andalusia. Els que no cometeran errors són els que no facin res. Això sí que no cometeran errors. Bueno, i jo crec que mereix la pena estar atents, estar copiant-nos uns a altres. Nosaltres hem constituït un grup de diverses comunitats autònomes que hem anat ampliant-lo. Així tenien un problema. Jo repetís el que dic, Jo l'altre dia, quan parlava amb el president preparant-lo de la reunió de presidents de comunitats autònomes, la conferència de presidents, i bueno, de la teua conselleria i tal, la meva conselleria és que jo no tinc referent. Jo no me puc reunir en un ministre o en un director general de transparència. El dia que la conferència de presidents es parla de transparència, no, terrible. Vaig a per davant, que jo personalment opine que la transparència és el millor antídot contra la corrupció, contra el nepotisme i contra l'abús de poder. En això s'ha constituït un consens social important. En això estem tots d'acord. Ara bé, quan vostè impulsa un codi de bones pràctiques al Consell tan ambiciós, tan extens, tan exhaustiu i tan rigorós, vostè també és conscient que no només a la premsa, sinó també la ciutadania i l'oposició política van a ser molt exigents ja en l'aplicació d'aquest codi. Per això ho fem. És que si no, anem a veure. És que nosaltres, diguem, mos lo creguem. En què sentit? Jo el que vull donar és, entre altres coses, una eina als mitjans de comunicació per a que d'una manera raonada, raonable i racional, se'ns puga vigilar. Crec que això és molt important. És que a mi, jo ara estic disfrutant. Altres programes de televisió polítics jo no els poso. O sigui, se la pondràs totes les setmanes. El model programa rosa traslladat a la política crec que és un desastre, i això no és transparència. Això no és transparència. El que li preguntava, Xavi, m'agradaria completar-ho. Abans parlava de pomes podrides, no he volgut mostrar, és cert, la seva decepció en que ja n'hi ha tantes pomes podrides, però voldria saber, en el cas de nomenaments, Francesc Romeu, per exemple, director general de Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, o Maria Suc, directora general de l'Institut Valencià de la Dona, creu que són persones, per la seva formació, per la seva experiència en els camps en els que van a ser màxims responsables polítics, li demano la seva valoració política. Creu que és una bona pràctica el col·locar a persones en càrrecs entre tècnics i polítics per la seva especificitat, només obeint a la seva afiliació política o a quedar bé? Com a principi general, no.
Jo crec que el cas de Maria Suc portava una experiència en algunes de les matèries que ara té encomanades. El cas de Romeu, l'únic que puc dir és que a mi m'ha causat perplexitat. Perplexitat a soles? O si fuera del Partit Popular diria alguna cosa més. Però està tan mala, he hecho perplexitat. Perplexitat. Home, jo crec que de totes maneres això està dins d'un determinat marc. Me causa perplexitat el nomenament, però més perplexitat me causa el senyor Betoret quan demana la dimissió perquè sigui d'un partit polític. Jo no sé el senyor Betoret si és el president del Club de Petanca. O sigui que jo crec que el que també podem fer és una caceria oberta. Esta és una conselleria molt seriosa i jo no sé les condicions o les situacions concretes que s'han donat i diguem, a mi m'ha sorprès, diguem, puc dir que m'ha sorprès en aquest cas aquesta situació. Molta gent, conseller, es pregunta amb totes aquestes noves o velles condicions de compatibilitat tan rigoroses com parlàvem, qui va poder dedicar-se a la política? Perquè si parlem ja d'uns anys sense poder tornar a la tasca privada, sense poder treballar en el que treballàvem, quin seria el perfil que li hem de dir a la gent? Per a ser conseller, que cal ser funcionari, tenir la butxaca plena per a poder tornar a ta casa, estar uns anys de dilluns a diumenge treballant 24 hores i després 7 dies a la setmana i sense horari, i després buscar-se la vida con un deixa de ser conseller. Quin és el model que amb tants condicionants estem posant a l'exercici de la política i que després pues, parlava vostè de que amb la dimissió ja queda tot tancat, però jo no he dit exactament això. He dit que una fase de la responsabilitat política, per entendre'ns, si uno no ha dimitit se le pot cessar, si ha dimitit ja no lo pot cessar. Correcte, no pot fer res més. Quin és el model del polític? Aquesta pregunta que tu planteges, jo me la plantege, molt sovint, i molt abans de ser conseller. Crec que és un dels grans temes. Qui pot fer política? Però el problema i el drama, i coincidís en algunes de les coses que has dit, absolutament. El drama és que és el que probablement en física es diria un problema indecidible. Ningú en aquest moment té la resposta. A on posem la línia en la qual tothom pot tornar el dia després a la política i fer el que vulga? A on la posem aquesta? Fins a on pot arribar? O fins a on podem prohibir? No ho sabem. I dissortadament hem anat, diguem, als impulsos de les crisis de credibilitat i d'ètica que hem tingut. A mi no m'agrada molt parlar d'ètica en política. Parlo i escric, però no m'agrada barrejar molts els conceptes. Però crec que això és un problema i tal. Per què? Jo, per exemple, n'hi ha una cosa que note molt quan provoque debat sobre aquestes qüestions als meus alumnes. I me trobo en una cosa tremenda. I és que la meritocràcia ha avançat moltíssim en la cultura, diguem, popular política d'Espanya. Els alumnes que estan, xavals o persones de 20 anys, que estan absolutament pressionats en que tenen que saber molts idiomes, que tenen que anar a estudiar a no sé quants països, que tenen que tindre matrícula d'honor, fer no sé quants màsters, no poden entendre que després arribi un a polític i que no tinga un màster, per exemple. Però, clar, això té unes condicions econòmiques també determinades. No qualsevol persona pot fer un màster, ni pot pagar-se uns estudis a l'estranger. Per tant, la meritocràcia està sent l'altra cara d'un classisme aplicat a la política. Això és molt perillós. I crec que això està molt lligat a l'altre. I probablement, en algunes coses, és que estem molt interessats en velar per que s'acaben això de les portes giratòries, probablement tindrem que revisar algunes posicions d'ací alguns anys. Probablement. Ara bé, si a lo millor en aquests anys aconseguim acabar en l'escàndol terrible de que en determinats llocs la política siga una manera de negoci i una manera de donar un pas per anar a altres coses
i que per tant la política siga no una finalitat en si mateixa, sinó un mig d'enriquiment, ja haurem avançat alguna cosa. Conseller, per avançar en aquesta reflexió, perquè encara que vostè no és el responsable d'administracions públiques, perquè ho és la consellera, la seva companya Gabriela Bravo, per avançar en la reflexió que estava fent respecte a la meritocràcia i què és el que poden estar pensant la gent més jove, la gent que està a les facultats, la gent que està cursant màsters, que està gastant els diners per a trobar feina en el futur. No només en la política, parla de la funció pública ara. És a dir, i aquesta gent jove té també obstacles importants per a poder accedir en condicions d'igualtat, de mèrit i de capacitat a la funció pública. Per què? Perquè des de l'administració pública, i en aquest cas la valenciana, d'alguna manera es vol premiar o almenys reconèixer el treball que el funcionari interí ha prestat durant molts anys. Això és un obstacle per a que la gent més jove pugui accedir a l'administració pública. Insistís, no és vostè el responsable de l'administració pública, però com se pot arribar a un equilibri respecte a això? Perquè l'administració s'ha de renovar també i la gent jove està molt, molt, molt preparada. Roda que roda, la culpa de Montoro. Però el que governa és vostè. No, així, però no en les decisions sobre la tasa de reposició o la de les possibilitats econòmiques per a convocar noves oposicions. Este és el gran drama. Este és el drama de fons. Perquè, clar, si dius, no, donem un pas enrere, d'acord, però donem un altre pas, perquè si no arribem al final, lo de Montoro, òbviament, és una broma, però jo crec que, diguem, el gran problema de la Generalitat Valenciana és que és una comunitat on la valenciana i moltes altres, i l'Estat, que les dificultats de convocar oposicions són molt complicades. Poso un exemple molt senzill. En la meva conselleria, si tu me dius, quants tècnics en transparència n'hi ha, diguem, gent que hagi cursat algun tipus de formació? Cap. Quants tècnics tens en participació? Cap. Quants tècnics tens en responsabilitat social? Cap. Este és el problema que tenim. Conseller, quan un ciutadà es posa a obrir el portal de la Generalitat i va allà, a aquest apartat que posa GVA oberta, quan fa una petició d'informació, qui està a l'altra banda? És a dir, algú li va contestar en algun moment a aquesta petició d'informació? Sempre. Sempre. Home, poden haver errors. Ho dic per la reflexió que feia vostè, que no té funcionaris. No, bueno, però és que per això no... Anem a veure. La clau de la transparència, si tornem una mica res, és, d'esta part de la transparència, per entendre-nos, és un desenvolupament de les eines informàtiques. L'automatització de processos. La transparència al mateix temps és el gran motor, té que ser el gran motor de la modernització conjunta de l'administració pública. Això normalment no ho pensem. Per això nosaltres estem tractant d'invertir en els pocs recursos que tenim, molt en formació, moltíssim en convenis en les universitats valencianes, fins i tot en convenis per a desenvolupar noves aplicacions informàtiques aplicades al bon govern, a la transparència, participació, etc. És clau. De tal manera que una gran part d'aquestes dades que estan ja, això típic, el que vosaltres m'heu fet una broma, això que era el conseller en menys regals que m'havien fet i tal, això no és una màquina, això és una secretaria que va ficant-lo i ja està, i allà se queda registrat per a tota la vida, per a tota la vida. És que tota una sèrie de processos s'informatitzen i al mateix temps tenen un clic que fa que el que està informatitzat estigui a l'abast del ciutadà. Esa és la clau. Quan més coses tinga un funcionari que respondre, diguem, individualitzadament, la possibilitat d'error es disminueix molt. Ja sé que aquesta és la cara oculta. Jo, a més, convido associacions, ciutadans, periodistes a vindre un dia a veure com funciona la nostra conselleria, a estar, com es diuen en les guerres, en els periodistes de guerres, empotrados. Menys apassionant. Empotrado. Menys apassionant. Bueno, ni a dies. Les màquines no estan en la nostra conselleria, les màquines estan quasi totes en un edifici gòtic. El que estem és lluitant per això, per l'automatització
l'automatització. Ara bé, el que estem al mateix temps és millorar els mecanismes jurídics, perquè això no pot funcionar tipus 2001 o una odissea de l'espai, no? O sigui, ha d'haver un procediment jurídic que pugui garantir drets fonamentalment. Això és el que estem treballant. Ara, per exemple, és imminent d'això que moltes vegades es parla, la bústia de denúncies. Nosaltres anem, és imminent, vull dir, serà, suposa que este mes, i si no el mes de febrer, una bústia, que probablement li direm bústia responsable, on se puguin unificar tota una sèrie de coses. O no, això els tècnics juristes i els tècnics informàtics us ho diran, que és les queixes, les reclamacions, les demandes i també les denúncies de corrupció. Però no és tan senzill. No és tan senzill, perquè moltes vegades diguem, les denúncies que siguin anònimes, sí, però si tu les fas per ordenador, algun rastro van a deixar, qui controla aquest rastro? Parlant d'això, conseller, a voltes sentim parlar dels funcionaris que moltes vegades en algunes intervencions polítiques ixen els funcionaris com... no com els culpables, però sí com una, sembla com una espècie de rèmora per al canvi i que no es poden assolir els objectius perquè els funcionaris no col·laboren en alguns llocs concrets. No, no jo. No, vostè no. Jo soc funcionari i orgullós de ser funcionari. No, vostè no. Però si vostè ara en la Conselleria de Transparència tenim casos, per exemple el cas Blasco, que han pogut eixir a l'opinió pública per les denúncies de funcionaris. Vostè què li diria ara a un funcionari que estàs a casa i que... Que denuncia. Què té de diferent este Consell del d'abans? Vostès tenen algun mecanisme especial per a aquesta gent no hagi de tindre por? Nosaltres, en el mecanisme més immediat de procediments, jo insistim molt en això, que nosaltres no som la policia. De procediments està l'Inspecció General de Serveis. Canvi que nosaltres vam trobar en tres i ja ho hem pujat a un equip de 12 i que anem a continuar i l'objectiu és arribar a 20. Això està significant que hem pogut fer, no tinc les dades concretes, però que hem passat en any, o ho podem facilitar en qualsevol moment. La transparència ha de començar per nosaltres. Què passa? De lo que abans se feia a lo millor durant una legislatura, ara és el que fem en un any o en 6 mesos. Això és un primer procediment. Jo entenc que molts funcionaris, però funcionaris i no funcionaris, en la vida normal és molt desagradable la denúncia, fins i tot culturalment venim d'haver, hem vist moltes pel·lícules on el xivato no quedava bé. Hem d'impulsar la cultura de la col·laboració en la neteja pública. Jo puc contar una anècdota. El primer dia que jo vaig prendre possessió, em vaig anar al meu primer despatx, que així tenen una d'aquestes fotos, Palau de Fontanhermosa, enfront del Palau de la Presidència, i tenien 3 despatxos. Jo vaig entrar al meu subsecretari. En aquell moment, mi conselleria era el subsecretari i jo. I ell em diu: en la teua taula n'hi ha una carpeta, efectivament, una carpeta en una documentació que pel context tenien que ser funcionaris, en què a mi m'estaven denunciant un fet, lògicament de l'anterior govern, en què m'estaven denunciant un fet diguem de possible corrupció, i nosaltres vam sometre-lo a un estudi. No podria donar dades perquè afectarien probablement a intimitat, etcètera, però diguem en què no n'hi havia pràcticament noms, però se podien deduir, en el qual algun funcionari va dir: si ve un conseller que se dedica a això, jo li deixo així el paper. Jo entenc la importància de les denúncies anònimes. És veritat que planteja molts problemes de tot tipus després, però diguem, nosaltres no ens neguem a almenys generar mecanismes de confidencialitat i garantir la confidencialitat. Entenc que és complicat, de vegades anem a tratar d'afavorir i de facilitar tot això. L'agència antifrau també ha de servir per això.
Bueno, pues conseguir Manuel Alcaraz. Yo creo que ha sido una entrevista bastante transparente, sin duda, ¿no? Porque hemos podido recorrer los propósitos de la consellería, pero no solo de eso, sino de estas prácticas que se intentan implantar en las sociedades modernas con bastante precisión. Muchísimas gracias por estar aquí con nosotros. A vosotros. Y muchísima suerte con todo lo que está por venir en los próximos años. Yo, más que suerte, un poquito de sabiduría. Bueno, también puede servir igualmente. Sí, pero efectivamente, el factor humano, que es la suerte, juega un papel muy importante. Siempre juega. Muchas gracias. Muchísimas gracias y buenas noches.